Bé, això ja escapa a l'àmbit de la pràctica, però de totes formes vos ho comente perquè crec que vos pot ser molt útil tant per a reforçar conceptes, aprendre més o per al vostre futur professional, que és la ferramenta Tinkercad. No ho dic perquè crega que aneu a estar més lliures perquè esteu en el confinament, perquè crec que és el contrari, però bé, m'ho va demanar un company i pues, comente. És gratuïta, però a més, com sou estudiants de la UPB, podeu fer-vos un compte educatiu i tindreu encara més funcions. Aquesta ferramenta sobretot està bé per a fer simulacions que s'assemblen molt a la construcció física, o podeu veure en les xicotetes imatges que hi ha cables, hi ha dispositius i tal que se pareixen molt. Anem a entrar a este. Eh, que és un sensor d'estacionament. He d'avisar-vos que no funciona del tot bé perquè està tot basat en web i el meu ordinador no li queda ja RAM i està vellet i no funciona tot bé. Però per a que ho vegeu, sobretot val bé per motors, sensors i coses de micros, per les coses que hem donat fins ara no hi ha ferramentes educatives que jo conega que estiguin tan bé, així gratuïtes i tal, però podeu utilitzar moltíssim, que també serveix per a coses d'analògica. Així, mitjançant el microcontrolador que anem a emprar en les següents pràctiques, el que fem és controlar un sensor d'estacionament, de forma que, depenent de la posició en la que diem que estem, és interactiu, s'opita com tot això és interactiu, tant els LEDs s'il·luminen en verd, en groc o en roig, depenent de la distància, com els pitits. Els LEDs van un poquet en retras, però és qüestió de la simulació. Vaig a llevar el so. De totes formes, també podem veure el codi i així modificar el codi, vull dir, és una passada, sobretot per a les coses que anem a fer amb Arduino. I res, us ho recomano perquè està realment bé. Dit això, ens veiem, ja sé que sí, el dijous per fer la pràctica que ens toca.